I jo crec que si nosaltres recordem el que som els valencians en essència, com a poble, si nosaltres som capaços de no oblidar el que estem reivindicant ara, i quan critiquem els que ara estan en el poder, després recordar-nos del que vam dir i ser coherents. Si nosaltres som capaços d'això, jo crec que no hi ha força humana ni humana que pare el canvi polític al País Valencià. Però no només al País Valencià, jo crec que hem de tindre vocació d'un canvi més enllà, un canvi continental. Els països del sud d'Europa tenim problemes molt pareguts. El patiment de la gent senzilla del sud d'Europa és molt paregut. I a més ens banya el mateix mar. I podem fer més coses. Li podem dir a la gent que no cal guanyar les eleccions per anar canviant les coses. Si som capaços de canviar conductes pròpies, de canviar l'entorn nostre, per exemple, tots som consumidors, tots. Podem consumir d'una manera o d'una altra. Això ho decidim nosaltres, no? Perquè moltes vegades la gent diu, ja, tu parles, clar, però si no li guanyem al PP, així no hi ha res a fer. Li guanyarem. Per això plegarà al seu moment. Però ja n'hi ha coses a fer. No val escudar-se les eleccions per a la impotència. No, sí que podem. No és el mateix anar a comprar la tomata a Carrefour que anar a comprar-la al llaurador del teu costat o a la botiga de la teua veïna. Lo xicotet. La reivindicació del xicotet. Ja poden obrir horaris, ja poden obrir el diumenge, que si la gent no anem a comprar, tindran que tancar el diumenge. El poder el tenim nosaltres. El que passa és que ens ho tenim que creure. Si som capaços de consumir d'una altra manera, si som capaços d'informar-nos d'una altra manera, als que ara tenen la dictadura de la paraula, que al final són 4 i els consells d'administració, els que posen els diners són els mateixos, i és el mateix el dueño de la Razón que el dueño de la Sexta, parts accionarials. Dius, si nosaltres ja que les noves tecnologies, tots nosaltres, som una agència d'informació, si avui en dia ja no te poden amagar que una manifestació ha passat no sé què perquè fas la foto, l'envies per Facebook, Twitter, Puentis i jo què sé quantes coses n'hi ha. Consumir d'una altra manera, informar-se d'una altra manera. I el tercer repte, el més difícil, però si fem capaços de posar-lo en marxa, finançar-nos d'una altra manera. Una banca popular. La gent diu, és que necessitem un banc públic i per això necessitem guanyar les eleccions. Sí, és de veres. Mira, l'última vegada que vaig a Gandia parlàvem de la banca pública, l'Institut Valencià de Finances, convertir-lo en una veritable banca pública. Bé, per això necessitem guanyar les eleccions, però per fer una banca popular no. I què era un banc? Per què estava pensat? Perquè 4 magnates mos portaren els diners que són de tots nosaltres i després demanaren rescat? No. Per què estava pensat? Perquè la gent com Alejandra, que té 100 anys i segur que té estalvis, les fica al banc i aquests diners els prestes a la gent com Laura, que està començant i que és joveneta que necessita comprar-se un pis o muntar un negoci. Per què no ho fem? Per què no passem del gran capital? N'hi ha experiències, n'hi ha bancs que estan intentant posar en marxa una banca popular. Consumir diferent, informar-se diferent, finançar-se diferent. Només que aconseguim aquestes 3 coses. Ja no calia pràcticament ni guanyar les eleccions perquè li havien pegat una patada entre cuix al sistema que ho havien canviat tot i no se reconeixeria. Aleshores, el que vos vull transmetre és que el camí és polièdric. Tenim molts matisos. El camí que hem de recórrer per al canvi polític no és només un camí que tinga que veure en guanyar les eleccions. És un camí que té que veure en guanyar actituds, en canviar el nostre xicotet entorn, en recordar i tornar a lo xicotet. És senzill, no? Hem de posar en marxa. És molta feina, però en realitat no és tan complicat. No és tan complicat. Perquè, com dic, si alguna cosa hem fet bé els valencians i sabem fer bé és gestionar el xicotet, doncs fem-ho. I visca el País Valencià.